Ens trobam a Puigpunyent, on els dies 1 i 2 de juny, aquest cap de setmana, s'ha celebrat la Fira Artesana, Pagesa i Ecològica de Puigpunyent. Una fira que naixia ja fa un grapat d'anys, però de cada vegada s'ha fet no més grossa, perquè el poble i més allà on està situat no se pot fer molt grossa, però sí de cada vegada més marcadament ecològica, perquè aquest és el seu segell ecològic. Benvinguts a Rodamont, benvinguts en aquesta Fira de Puigpunyent. Programa patrocinat per Tecnicars, concessionari Suzuki. Balla de Puigpunyent, avui és diumenge, hi ha paradetes, hi ha molt d'ambient, però és un cap de setmana de fira, vull dir, aquest dissabte ja hi ha hagut molt de moviment per aquí, no? Efectivament. El primer de tot és que gràcies a l'altre dia a Canal 4 per venir aquí a acompanyar-vos, que sempre és un plaer tenir-vos. Una de les coses que ens ha acompanyat ha estat el temps, perquè el temps també és important. I efectivament... Primavera no sap mai què pot passar. No sap mai. Ahir feia fresqueta, el vespre, però vam poder fer el sopar que feien cada any de producte local, un bon pa amb oli, amb bon vi d'aquí de Puigpunyent, d'Esterma, amb bona cervesa, amb bona sobrassada, amb pa, fet amb farina xeixa, i ens vam juntar un bon grapat de gent, i Esterma ens va acompanyar, feia fresqueta, però vam poder fer el sopar ben agradable, amb un bon concertet de jazz. I abans havíem pogut... Ja ni de swing, pot ser, no? Sí, exacte. I abans havíem pogut fer el taller d'herbes, que ja és una tradicional, efectivament, amb molta participació, i també algun altre tipus de concert que ens va poder ajudar i començar a enquilintir motors per avui, que és el dia evidentment central, però que ja ahir varen fer. I no, tampoc no m'ho he oblidat d'una cosa important, és a dir, aquesta fira, que és una fira pagesa, ahir vam poder visitar, amb una visita guiada, Setafona de Conques, que ha estat un element catalogat i és un element que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament i també del Consell de Mallorca, del Departament de Patrimoni, per la restauració. I la veritat és que és una peça, jo diria que única, i que val la pena visitar, tant per la gent gran, perquè la coneixia i que tenien nostàlgia d'allò, com per més joves que no coneixien i perquè puguin veure realment com se feia soli, un element aquí important. Això agrada molt. I estic molt, molt contents d'aquesta peça. Senyor Ferrà, aquesta fira, si té qualque marca específica, és ecològica, eh? Efectivament. És el seu segell. Jo crec que sí. Jo crec que el segell més important és aquest. I jo crec que és valors que com a municipi, com a poble, volen transmetre d'aquest poble que volen ser. És a dir, un poble verd, un poble sostenible, però també a la vegada un poble d'avantguarda. Aleshores, avui també hi ha un espai important que serà per producte exclusivament ecològic. I també no vull deixar que aquest producte local, malament siguem un poble petit, un poble molt a prop de ciutat, que evidentment això te condiciona perquè te fa que molta de gent pugui fer feina a Palma i que pugui convertir-se en una mica de poble dormitori, que sí que tenim productors locals, pagesos, artesans, i que als quals els volem donar des d'Ajuntament el nostre suport i, evidentment, l'oportunitat d'aquesta fira de poder mostrar els seus productes i de donar-li una empenta i que aquest comerç proper, aquest comerç local, aquest comerç de petits productors,
donen-li el valor que tenen i que els hi pertoca i que la gent se consciencia de que aquest consum és el consum més apropiat i el més adient en els dies que avui corren. Val-la. Els darrers 4 anys l'he entrevistat com a Val·la Capi que ha vengut aquí. Dia 26 de maig el poble va votar, va xerrar. L'any que ve, si venc, no l'entrevistaré com a Val·la, però sí li he de fer saber que ha estat un plaer poder compartir el mes de maig sempre aquesta fira aquí amb vostè com a Val·la. Gràcies per tot. Moltes gràcies a vosaltres i jo per això també ha estat un plaer compartir-ho, igual que ha estat Val·la durant 8 anys. Moltes gràcies. Tengo 36. No tengo ni idea de cómo ha pasado tan rápido. En 2 horas tengo la reunión más importante de mi vida. Pero primero es tiempo de jugar. Nuevo Suzuki Vitara. Margalida Morell, regidora de Fires. Val·la molt ha parlat un poquet de lo que és aquesta fira en conjunt i de lo que va passar dissabte. Però avui de matí exactament què veurem? I encara és hora baixa, perquè és hora baixa encara tenen coses. Mem. Sí, bé, avui de matí a lo que és la fira s'ha incorporat la gent de PAEMA, de l'Associació de Producció Agrària Ecològica de Mallorca. Que fa molt bona feina a la zona de Porreres, els coneixem sí. I són bona, molt bona gent i bon professional. I d'enguany per primera vegada comptàvem amb aquesta associació que hi participa, ahir no hi vàrem poder ser, però avui de matí s'han incorporat, de 8 paradetes de PAEMA han vengut, i bueno, crec que és una de les novetats d'avui de la part de la fira. La gent del poble, ell participa de la fira? Sí, nosaltres intentem que sobretot sigui una fira participativa. És una fira amb unes característiques molt particulars, crec que la feim molt especial en aquesta fira, petitona, però molt especial. I una de les característiques importants de la fira és que hi participa la gent participa fent la decoració, participa en les activitats, intentant que tot el cap de setmana hi hagi activitats per grans, per infants, per tothom, i és una fira molt, molt participativa. I sort baixa teniu aquest concurs, que és únic que se fa a tot Mallorca. Sí, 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 sí. És un concurs ja molt, molt tradicional, des d'Estai d'Esverduc, i ja, bé, des del començament de la fira se va començar, cada any hi ha molta participació, la gent hi està molt engrescada i molt, molt animada, i la veritat és que és una cosa també molt distintiva de la nostra fira i tothom molt esperada. I a part de la incorporació de PAEMA, hi ha hagut qualque novetat a la fira d'enguany, qualque coseta que els altres anys no hi fos? Bueno, jo crec que més o menys que l'altre hem mantingut un poc la línia de lo que se feien els altres anys. Sí que dins les activitats sempre intentant que hi hagi qualque activitat nova, com la visita que hi ha hagut en guany a Setafona. I després també les activitats, pues, més o menys dins la línia. L'any passat van començar ja també amb una exposició de gegants i caparrots. En guany també aquesta exposició i que es passa carrers amb els gegants i els caparrots també se farà. I sempre intentant que hi hagi pues, cosetes, qualque coseta nova, però mantenim aquesta línia de la fira de cada any. I la Margalida, moltes gràcies i enhorabona per la feina. Moltes gràcies a vosaltres. Forn de l'Estany, que el tenim aquí darrere, evidentment un dia com avui, surt en el carrer. I tenim aquí diferents productes elaborats i tenim en Acati, que és una de les 3 sòcies del Forn de l'Estany, que ho han dit bé, sou 3. Sí, som 3. Han delegat en tu perquè xerris, volien xerrar totes, però... Eh? Sí, volien xerrar totes, efectivament. Anem a veure, Cati. Un dia com avui, que se marca, que dona identitat en aquesta fira de l'ecologisme, vosaltres no és que hagueu fet res especial avui, perquè ja ho feis, no? Sí, nosaltres normalment tenim pans ecològics, que són de centeno, i d'avena, n'hi ha de nous, de pipes, multicereals, i avui sí que endui com a novetat els ionguets, que també són ecològics. Aquests que tenim aquí? Aquests d'aquí són d'avena en cereal... Espera't. Sí, uns són de maïs amb pipes, s'altres són d'avena i s'altres de... Avena amb multicereals i sésamo amb espirulina. Ara anem, perfecte.
I després, aquests coquerroiets, aquestes panades, supos que són panades de coquerroi de tota la vida, no? De tota la vida, que avui els fem més petits perquè se van millor, però que si mos s'encarreguen, doncs ho tenim sempre. I aquestes enzimades que veiem, tenen qualque cosa especial, men, diguem-ho. Sí, aquest forn té la denominació d'origen d'enzimades de Mallorca. O sigui, la vostra encimada té la DEO que toca. Sí, que no hi ha molt de fons a Mallorca que ho tinguin. L'any passat ja éreu aquí, ja éreu les tres sòcies. Sí, sí, nosaltres fa 15 anys que estem aquí. I què tal va anar la fira? Doncs pues bé. Val la pena aquest dia sortint al carrer? Sí, a més és un dia diferent, que sempre hi ha molta gent. I a més el dia, com ha dit, val la companya. Acompanya, sí que és vera. Gràcies, Cati, i molta de sort. Molt bé, gràcies, que vagi bé. Ja, vinga, anem a fer un recorregut a tots aquests associats a APAEMA, de que ja mos ha parlat la regidora, i començam amb la Pili García, que és de Palma, Son Sardina, però on tens el teu hort? A Manacor. A Manacor. Quant d'any fa que t'hi dediques? Fa poc, fa 2 anys i mig, 3 anyets. I, evidentment, per estar dins d'APAEMA, has de fer les coses, la feina, d'una manera especial. Sí. Com és aquesta feina? Tot ecològic, sense pesticides, sense químics, tot natural, no matant cerves, res, tot natural. Un enciam no tarda un mes, tarda 3 mesos, i però se nota molt el sabor, se nota la qualitat, se nota tot. Sí, eh? Anem a veure. Tot això que veiem és conreat per tu, llevat de la fruita, sí, no? Sí, llevant de la fruita, tot és remolatge, l'enciam, el greix, tot. A més, en el mercat ecològic de Palma també ara tots ens han posat els cartellets aquests, que en l'obert que hi ha a dalt, tots els companys igual, tot és nostre, de les nostres finques. A Palma estava a la plaça dels Patins, no? Sí. Cada dia o com? Els dimarts i els dissabtes. I aquí a Puigpunyent, tu concretament, és la primera vegada que hi vens? Sí, és la primera vegada que hi venc. Així que molt contenta, molt il·lusionada avui i bé, té bona pinta això. I la Pili, té bona pinta la fira i té bona pinta tot el producte que hem vist teu. Gràcies per xerrar amb nosaltres i no ha estat tan greu com semblava, no? Gràcies, m'ho ha fet per fàcil, gràcies. I ara estem amb l'Estefan, que és el propietari del Secreto del Grano, després ens dirà el que és, però tu també, Estefan, estàs a la junta d'APAEMA, no? Exacto. Pues sí, si intentamos a través de la junta pues dinamizar, organizar, dar visibilidad, más que todo al consumidor, pero también para los productores, para hacer puentes entre, diríamos, los productores que están en el campo y los consumidores, tanto que están en la ciudad y estos que están en pueblos más pequeños. Per cert, Estefan és francès, però de segon llinatge de Sant Andreu, de Manacor, al tanto. O sigui que mos entens perfectament. Sí, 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 exacto. Què és el Secreto del Grano? En què vos dediqueu? Pues el Secreto del Grano diríamos que es una experimentación, una iniciativa local, en lo cual hoy en día hace más de 6 años que estamos recuperando viejos granos, el blat rústic de aquí de Mallorca, distintos blat. Que en tenim certa mostra aquí, no? Exacto, aquí tenemos distintos variedades, aquí tenemos un barba con sus largas espigas, aquí tenemos el mort, también con espigas muy grandes, y de una forma u otra, pues esto es el patrimonio, es el patrimonio del territorio, son aromas, son granos con historias, y más que todo son granos que hoy en día están muy adaptados tanto a nivel nutricional y también granos que resisten a secanía como aquí hay en Mallorca. I feis amb aquest blat, evidentment, feis feina amb ell, feis diferents coses, elaboreu. Exacto. I què més? Pues lo que hacemos con esta tecnología vegetal, diríamos, pues lo cultivamos, lo cosechamos y luego lo pasamos a la molienda. Tenemos una molienda de piedra muy específica, una molienda única en Mallorca que he traído de Francia. Y luego lo transformamos en harina y de esta harina hacemos panes, como podéis ver ahí, de masa madre, largas fermentaciones.
vamos a hacer unas crepe francesa, y luego pues coca mallorquina, pasteles, dulces, salados. I per acabar, també feis tallers per ensenyar i conscienciar la gent de que faci una feina ben feta. Sí, hacemos, es importante divulgar, hacer sensibilización agroecológica, y tanto particulares hacemos talleres para particulares que pueden hacer sus panes de masa madre en casa, pero también para profesionales que quieren entrar más en la temática, diríamos, con una parte tanto científica, porque es importante comprender, pero también en el manejo detrás, porque son variedades y harina que son específicas a trabajar. Molt bé, Stefanido, moltíssimes gràcies. I si t'hagués sigut d'estar més de gust fent l'entrevista en francès, la t'hauria fet, però bé. Exacto. Pues de una forma u otra, mi linaje es un linaje francés, es verdad. Sí, sí. Porque a la base soy campesino panadero. Sí. Pero el mundo agrícola no tiene fronteras. No. Así que... Ni idiomas. Y ni idiomas. Así que este saber, pues, me ha permitido llevarlo aquí a Mallorca y poder aportar lo que puedo al territorio de esta forma. Gracias. Muchas gracias. Hasta luego. I si fins ara veiem producte de la terra, ara anem a veure ja producte de ramaderia. Tenim amb nosaltres en Miquel, de Espinaró de Ses Monges. Exacte. Què feis, men? Bueno, nosaltres fem formatge de cabra, de la llet que obtenim de la nostra guarda. Només de cabra, eh? Sí, sí, perquè nosaltres només empleem la llet dels nostres animals, no comprem llet. On esteu situats, Miquel? En el poble de Sant Macià. A Manacó. A Manacó, en el municipi de Manacó. I compta-mos, i tomem, perquè, evidentment, vosaltres heu de guardar aquestes cabres, els heu d'alimentar, els amonyiu vosaltres mateixos, els supòs. I després, aquesta llet, com la reconvertiu, men? Bé, nosaltres elaborem llet crua i elaborem cada dia després de munyir. No refrigerem ni guardem mai la llet. I fem ara mateix dos tipus de formatge, un en la crosta rentada i un en la crosta florida. Quina diferència de gust hi ha entre un i l'altre? Bé, el de crosta florida té una textura una mica més cremosa. S'ha parlat molt de moda els darrers anys el formatge de cabra. Bueno, sí, això són tendències que van i venen, no? A l'hora de menjar-lo, no dic a l'hora de fer-los, que evidentment té relació, clar. Sí, darrerament crec que hi ha gent que li agrada més, ja t'ho dic, ja són modes que van i venen. Que acompanya molt bé les amanides, sobretot. Sí, bueno, nosaltres realment el formatge que fem és un formatge més per pambolis i per menjar, per berenar, o... Sí, no és un formatge tant d'ensalades. Bé, doncs, com que en Miquel ara m'ho regalarà un formatge, ja vos direm com ha estat. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Beverly Puig, qui ara mos acompanya, té l'únic restaurant catalogat ecològic de Mallorca, és així? Crudi Vega. Crudi Vega. Què és exactament Crudi Vega? Bueno, nosotros lo que hacemos es preparando la comida no por encima de 40 grados, lo cual mantiene todas sus vitaminas, minerales y enzimas. Entonces tenemos, la mayor parte es crudo, pero también tenemos vegano, lo cual quiere decir que también hay algunos productos veganos que sí que cocinamos un poquito. I casualment el restaurant el tens situat a la plaça on se fa el mercadet ecològic, casualment, no? Sí, sí, sí. La plaça dels patins. Sí, sí, hace 3 años ahora. Empecé con una tiendecita pequeña de un takeaway y ahora el junio del año pasado nos pasamos al restaurante. I avui, què has dit aquí, un poc perquè se conegui la feina que feis? Mira, hoy tengo el wrap de hummus. El wrap está hecho con hummus germinado por dentro, procesado y germinado. Y el envoltorio es crudo, está hecho con calabaza y lino. Y luego aquí he hecho unos barquitos de un paté que le llamamos mejor que atún, porque tiene un poco de gusto a atún, pero no es, y entonces para nosotros mejor que atún. Y lleva una
las zanahoria y un poco de germinados, y lleva un pan esenio. El pan esenio, que también el pan esenio lo tenemos aquí para vender, que el pan esenio es un pan de... con la receta antigua de los tiempos de Cristo. Entonces yo lo que hago durante 4 días es lavar la semilla y después lo seco durante 2 días más a 40 grados. O sea que total para hacer este pan son 6 días. Ya, a fuego lento. Sí. ¿Y de postre? Y de postre tenemos, este es vegano, no es crudo, es un pan de harina de sheisha con plátano. Uh-huh. I de Beverly, moltíssimes gràcies per les teves paraules i molta de sort. Vale, moltes gràcies. I ara mos hem trobat una parada de Lili's, jo crec que és un restaurant, però na Sandra mos ho aclarirà. Sandra, Lili's és un restaurant? Es un restaurante. ¿Dónde está ubicado? Está justo a la entrada del pueblo. Uh-huh. Vengan de Palma, evidentemente. Vengan de Palma, sí. Anem a veure. Quina classe de cuina feis a Lili's? No, no lo que heu dit aquí, que després m'ho dius. Quina classe de cuina feis? Tenemos comida muy saludable. Tenemos comida... tres tipos de ensaladas. Tenemos un poquito de carne, un poquito de pescado. Y desayunos completamente saludables. Con, también libres de gluten, libres de lactosa... ¿Ecològics? Ecològico, sí, todo ecológico. Ben que no acaba de ser una cuina vegana, ja que m'ho has parlat no. De qualque cosa de peix no i de carn, uh-huh. Però sí molt ecològic i molt sana. Muy sana, todo es natural. I carn, quina carn feis? Tenemos carne de pavo y pescado, como pescado tenemos el salmón. Anem a veure, i avui aquí què heu duit per mostrar un poquet aquesta feina que se pot trobar, aquesta cuina que poden trobar a Lili's? Hemos traído zumos naturales con jengibre, que son energéticos, esto para por la mañana te viene muy bien, te da un chute de energía muy bueno. Sí, que per cert, he de dir que jo n'he tastat un, té la picoreta del jengibre, però té molt bon gust, i és molt agradable. Eh? Sí, la verdad que está muy bueno. Sí, sí. Hemos traído unos smoothies, también son naturales, son tropicales, de coco, kiwi y plátano, muy buenos. Tenemos los shots de zanahoria también, que también con jengibre. Hemos traído unos brownies de chocolate. Efectivamente. Adornat amb una fruita de... ¿Qué es? ¿Quina fruita es aquesta? ¿Frambuesa? No, no es frambuesa. No, frambuesa. Es... no recuerdo. Perdón. Qualque fruita vermella, efectivamente. Tenemos el bizcocho de plátano. Sí. Y bueno, estas son galletas, también las hacemos artesanales nosotros. Una de cookie con avellana y la otra es de pasas, sí. Y avena. Mm. Y una cosa que no es menjar, pero sí que ya demostra cómo fan feina a Lili's, que son estos paellas. Sí, sí, no tenemos, no usamos plásticos. En la medida de lo posible intentamos no utilizar nada de plástico. Somos muy, muy ecológicos, intentamos ser muy ecológicos. I que... Un restaurant sostenible. Sostenible, sí. I això és de cartó? És de cartó, sí. La Sandra, t'ha anat sortint la mà de bé, no? Gràcies, muy amable. Pot dir al director que t'ha pujat sou. Gràcies, se lo diré, se lo diré. Acabarem el programa amb una altra Margalida Morell, però en aquest cas no és la regidora. És una de les components de l'Escola de Ball de Galilea. Així és, l'Escola de Ball de Galilea. Quants de membres sou? Anant canviant, depenent dels anys, però normalment som ara d'haver 15 lotes i homes. Uh-huh. I sou tots de Galilea o hi ha gent de Puigpunyent o d'altres llocs? La majoria de Galilea, però també ve de Gaucú d'altres llocs. Sí, eh? Sí. Anem a veure. Què heu fet avui? Mami. Conta-me. Bé, evidentment, heu ballat aquí a la plaça de l'Ajuntament, però què heu fet? Què heu ballat? Quines peces han estat? Hem ballat un parell de boleros, qualque jota i qualque fandango. Mm-hmm. Alguns en parella, altres en rollo i altres passant de parelles a rollos per fer un poc més guapo. Veniu cada any o no? Darrerament venim cada any. Si mos conviden a actuar a la fira, venim encantats. Sí, eh?
I quan et sortia després, en l'any? Ballava a Galilea, Puigpunyent, anava a fer trobades, men, quina sortida que feia normalment a l'escola de ball? Normalment ballàvem a Galilea, i a Puigpunyent és el nostre segon lloc, sempre que ens conviden i venim. I ocasionalment anàvem a qualque altra banda molt puntual. Per exemple, aquest estiu ara fa poc, m'han fet una altra convidada, però encara està pendent de confirmar. I la cantera, què tal la teniu, men? Bueno, ara de moment fluixeta, però volen començar de cara en el curs nou, amb genteta nova, sí, nin petits que se vulguin apuntar a nosaltres. Exacte, i com ho han de fer, no? Aprofita. Beníssim, han de venir, suposo que començarem a final de setembre, principis d'octubre, sí, i assetjam els dissabtes de matí a Galilea. I vos poden trobar per internet, qualque web, com ho fan? Encara no són tan moderns, però tothom mos coneix i si no Galilea mos trobaran. Bueno, sí, perquè Galilea tampoc és tan gran. Exacte, són per mig. Molt bé, Margalida, moltes gràcies. De res, a vosaltres.